Hola, bona tarda. Bueno, explicar-vos que 200 per la República sorgeix després de l'1 d'octubre amb l'objectiu de consolidar la República Catalana. En forma part tots els docents i persones relacionades amb l'ensenyament, ja siguin actiu o que estiguin jubilades. El nostre lema, nosaltres defensem l'escola catalana i el model d'immersió lingüística, ja que pensem que és una eina de cohesió social i enriquiment cultural. A més, també defensem els pilars bàsics que considerem la democràcia, la llibertat i la diversitat. Tenim un decàleg on amb ell donem resposta i ens organitzem. En aquest cas, des de la resistència civil pacífica, pedagògica i d'acció no violenta. I tothom que vulgui posar-se o rebre informació nostra ho pot fer des dels canals de difusió que tenim, de Telegram o Twitter. En aquest cas, com que som docents, estem distribuïts per serveis territorials, tenim 10 serveis territorials, cadascú té també el seu canal de difusió territorial i llavors qualsevol que vulgui estar informat ens pot seguir a través de Telegram. I per les persones que volen participar i mostrar-se més actives, poden formar part dels grups. Cada servei territorial també té grups de zona i en aquests grups doncs, estan els docents o aquestes persones relacionades amb l'ensenyament que volen fer propostes, participar en els debats o preparar les accions que duem a terme. Els grups de zona es coordinen amb aquests grups de gestió i ens comuniquem entre els serveis territorials amb la coordinadora nacional. Aquí al Servei Territorial de Tarragona tenim 3 grups zona. Reus estaria dins del grup Baix Camp Priorat. I tenim a la taula de l'entrada, hi ha diferents butlletes per les persones que vulguin formar part d'algun dels grups. Si ens faciliteu el nom, l'àlies i el centre on treballeu i sou persones actives, els administradors us afegirem a aquests grups de zona. Aquest seria el Twitter, docents per rep. I el canal nacional. Si ens busqueu 200 per la República des del Telegram, surt al canal, llavors és unir-se al canal i a partir d'aquí ja rebeu la informació que difonem. Molt bé, ara la companya explicarà les línies de treball que duem a terme dins de 200 per la República. Ara sí, sí. Gràcies, Aina. Recordo això de les butlletes. És important que siguem molts i que quants més docents tinguem afegits tant als canals de difusió com als grups de debat i d'acció, millor. Per tant, als docents que sou aquí, si encara no sou dins de cap grup, us convido a afegir-vos-hi. Ara veurem les línies de treball, perquè jo crec que això ens ho acaba de definir. En un primer lloc, veieu que hi ha una adreça de mail en pantalla, d'acord? Quan vosaltres entreu al canal del que serien els nostres serveis territorials de Tarragona, en la descripció del canal també apareix aquesta adreça de correu electrònic. I per a què serveix aquesta adreça? Doncs, d'una banda, per qualsevol dubte o qualsevol informació que vosaltres ens vulgueu demanar, i per l'altra, és un canal que preserva la intimitat de la persona que escriu i que ha de servir perquè vosaltres pugueu comunicar-nos qualsevol incident, qualsevol situació contrària que estigueu vivint en els vostres centres, o denúncia, o si sou investigats, o senzillament una situació en què us sentiu incòmodes doncs, perquè se us impedeix penjar un cartell o no podeu expressar-vos amb llibertat dins del vostre claustre o el vostre centre. Nosaltres la idea és aquesta, oi, Aina, recollir totes aquestes incidències, respondre-us i donar cobertura a qualsevol necessitat que tingueu. En el cas fins i tot de necessitar serveis jurídics, des de 200 per la República es fa el contacte amb serveis jurídics i se us facilita doncs, aquest ajut, no? Que avui dia doncs, sembla que és bastant necessari.
tenir aquesta cobertura. Per tant, l'adreça de correu electrònic té aquest ús, té aquest servei i està a la vostra disposició. En les línies de treball que tenim a continuació, en els quadrets que tenim al final de la diapositiva, quan diem difusió, el que volem dir és això que dèiem al començament. Quants més docents per la República hi hagi, millor. Volem ser més i més. Ja som molts, però volem sumar. Volem que en cada centre educatiu hi hagi com a mínim un docent per la República. Per a treballar, per què? Doncs per les línies que veiem a continuació. D'una banda, hi ha aquesta lluita ideològica per la llibertat, per la democràcia, per la llibertat d'expressió, per tenir un entorn de treball confortable on ens puguem expressar i puguem impartir les nostres matèries amb plena llibertat. La defensa del model de la immersió lingüística com a model bàsic de l'escola catalana. D'una banda és aquesta línia. Una altra línia que ve lligada amb el que hem dit de l'adreça de correu electrònic és aquest suport i acompanyament a la comunitat educativa en qualsevol necessitat, tal com ja he explicat. I finalment, construir l'Escola de la República, és a dir, a partir de debats, converses que puguem tenir, anar assentant les bases de debat per a construir l'escola futura que serà l'Escola de la República. Aquestes serien les línies de treball bàsiques que us presentem i que després, a partir de la xerrada i del debat, doncs, podem parlar-ne. Abans, però, de donar pas a la persona que ens fa la xerrada, li dono la paraula un momentet a Josep Maria Cartanyà de l'USTEC perquè ens porta unes revistes per repartir-nos. I llavors, tu mateix, si vols llegir el llibre. No, no cal. Ja em sentiu, no? Sí. Val, no, només que m'han comentat, però és que la República es van posar en contacte amb el sindicat, ens van comentar que hi havia aquest acte i si volíem donar suport, de fet havíem donat suport, perquè entenem que si un docent no pot parlar, no hi ha pedagogia que valgui, no es construeix pensament crític i no anem enlloc. No? Això és la dictadura, per tant, doncs, com que s'ha de poder parlar, claríssimament s'havia de donar suport a aquest acte. No? Llavors, bueno, els hi vaig comentar que des de l'USTEC havíem fet una aportació, més bona o més dolenta, però una revista que es diu No et mosseguis la llengua, que és una miqueta per donar quatre idees de bases legals que hi ha tant a la legislació espanyola com al desplegament de l'ordenació curricular de Catalunya i tal, que fan possible legalment, perquè fins ara semblava que érem una democràcia, no? Llavors, doncs, legalment la gent pot parlar de tota l'aula, només faltaria, no? Els silencis només s'han de fer per deixar parlar els alumnes, perquè els alumnes expliquin les seves idees i es parli, però després també s'ha de parlar, s'ha de construir aquest pensament crític, no? I per tant, doncs, han fet aquesta revista. Jo deixaré uns exemplars aquí, després si en voleu, quin vulguin, pot recollir. No? Gràcies. Es titula la revista No et mosseguis la llengua, oi, Josep Maria? No et mosseguis la llengua. És un bon lema, eh? No et mosseguis la llengua.